Contentes de veure-us, eh? Estem molt contentes, sí. Encantades de veure's aquí. Doncs bé, a veure, nosaltres dir-vos que estem molt contentes de que us hàgiu connectat, que teníem moltes ganes també ja de portar a terme una miqueta la reunió i bé, la idea és presentar-vos a través d'un PowerPoint, us volem presentar una miqueta com anirà el curs, o sea que a partir de un PowerPoint que os vamos a presentar, iremos explicando un poquito todo el recorrido del curso y un poco todos los objetivos y las... Todos no, ¿eh? Bueno, todos que mañana no, estaremos que aquí. aún estaríamos aquí mañana, pero lo más importante de todo el planteamiento del curso. Si os parece bien, empezamos. Os vamos a compartir el PowerPoint. Ja sabeu que tenim un grup estable, que és el grup de sisè, i en principi aquest curs estarem, si tot va bé, estarem amb tot el grup. Mireu, aquí els teniu a tots. Ens falta algun, sabeu què passa? Que hi ha dies que venen tots, hi ha dies que no, però quan vam fer aquesta foto, doncs ells faltaven molt poquets, vull dir que és complicat agafar-los a tots. Però els tenim a tots i a totes presents, Molt presents, molt presents. Estan macos, a veure, amb la Lola ara, abans de preparar una miqueta la reunió, en parlàvem i dèiem que estan macos. Estan macos en el sentit de que estan molt receptius, tenen moltes ganes d'aprendre. Per explicar una miqueta en què ens basem o com aprenem a l'escola, hem posat aquesta imatge que és com un iceberg perquè, diguéssim, ens reflecteix com, diguéssim, veieu des de les famílies com es treballa i què busquem des dels mestres. Si us fixeu, a la part de dalt de l'iceberg, que és el que es veu des de fora, doncs seria el que vosaltres veieu com a famílies, que és els projectes que treballem i els continguts que s'hi treballen en aquests projectes. Què busquem els mestres? Doncs a través d'aquest projecte i aquests continguts busquem que tots els infants assoleixin unes competències. I aquestes competències depenen del nivell en què estiguin i s'avaluen a través d'uns criteris d'avaluació. Totes aquestes competències estan dins dels diferents àmbits que és, diguéssim, les típiques assignatures que teníem nosaltres a l'escola. Llavors, el que fem és que aprofitem uns continguts perquè aquestes competències siguin assolides. Novetats d'aquest any. Pel que fa a primària, el que tenim són els 6 quadernets de matemàtiques que heu comprat vosaltres i que hi han anat portant tots els alumnes i a part fem un projecte que aquest any serà d'una editorial. És un projecte que s'ha triat amb molta cura perquè s'ha buscat una editorial que seguís molt el camí que des de l'escola segueix amb els projectes. I llavors és un projecte que planteja reptes motivadors i fomenta el treball cooperatiu i competencial com fem a l'escola. Per què s'ha triat una editorial? Doncs aquest any, al tenir el risc de confinar-nos per uns dies o confinar-nos més temps, com va passar el curs passat, doncs s'ha buscat aquest material perquè també té un suport digital. I això ens permet que si estem a casa, doncs també l'alumnat pugui treballar a través d'aquest projecte. Aquest projecte està format tant per fulls, diguéssim, d'escriure normal, que això s'ho emportarien en el moment del confinament, com a través de plataforma digital. Llavors, aniríem nosaltres dient a quina activitat s'ha de fer, però ens permet això, que tinguem la facilitat aquesta de que tothom tingui accés. Per què això? Doncs perquè creiem que si en un moment donat
convé confinar-nos i convé treballar des de casa, tot aquest material ens pot ajudar, vaja, del tot. A més, penseu que aquí tenim suport telemàtic, o sigui que és un tipus de material que tenim tot el treball telemàtic també. I a part d'això, vosaltres ja sabeu que aquí a l'escola treballem amb un dossier d'aprenentatge, tenim la carpeta d'aprenentatge que és molt necessària i que ens va molt bé. Per tant, tenim aquests 3 elements que ens ajudaran a tirar endavant en cas que ens haguéssim de confinar. Tenim el treball, el projecte des de l'editorial, tenim el quadern de mates i tenim la nostra carpeta d'aprenentatges en la qual hi tenim molts treballs. Vull dir que hi tenim molts recursos i moltes maneres de poder treballar. Per tant, es tracta que no ens quedem sense trobar-nos penjats d'alguna manera quan treballem a casa. Seguim. Mireu, si us sembla bé, també us fem també tota la presentació i després obrim micros i diem el que fem. Mireu, a cicle superior, aquest primer trimestre, i potser s'allargarà una mica més, començarem a treballar aquest projecte que es diu Terrícoles o marcians. I aquest projecte ens ve donat per l'editorial, però com que hi havia diversos projectes, els hi vam donar a escollir amb ells. Els hi vam projectar els diferents projectes que hi havia i van escollir, o sigui, amb votacions, ho vam fer molt democràtic, aleshores va sortir que triaven aquest de Terrícoles o marcians. A veure, és un projecte molt divertit, és un projecte que ens aportarà moltes vessants diferents, i això és important, i bàsicament, perquè tingueu una idea ràpida de què va aquest projecte, és, primera, sobre com cal preservar el planeta Terra, a través dels objectius sostenibles. Llavors, a través d'aquests objectius, nosaltres volem lligar-ho amb com hem de fer per preservar el planeta, que el tenim, pobret, bastant atrotinat i ens convé millorar en tot aquest sentit. Llavors, també, en aquest projecte hi ha com si diguéssim, intentarem investigar com seria viure en altres planetes, com per exemple el planeta Mart, que ara està molt posat tot això del planeta Mart, i la idea és veure quines necessitats tindríem per poder viure en aquest planeta, en un planeta nou, no? I tot això ens portarà a fer una anàlisi de com estem vivint ara i què podem millorar, evidentment. Llavors, també en aquest projecte hi haurà una part de relació amb el planeta i quina relació els éssers vius tenim amb aquest planeta. I per aquest motiu volem també veure quines funcions realitzem, els humans, per tal de relacionar-nos amb el nostre entorn. I treballarem la part de nutrició, la respiració, la locomoció i la reproducció. Això forma part també del projecte. I finalment també com s'organitza una societat en funció de les necessitats que té. Per exemple, ara estem veient que, degut a una situació que estem vivint que no ens esperàvem de cap de les maneres, hem hagut d'adaptar i hem hagut d'organitzar-nos com a societat d'una altra manera per tal de cobrir les necessitats que ara en aquests moments tenim. Per tant, és això el que intentarem també projectar, intentarem treballar dins d'aquest projecte. I, evidentment, aquí, com veureu ara a la propera diapositiva, aquí treballarem les competències bàsiques que estan dins de l'àmbit de coneixement del medi, l'àmbit lingüístic, l'àmbit matemàtic, artístic, digital, tots aquests àmbits amb els continguts corresponents, els continguts que hi treballarem i, evidentment, tots hi són presents. Això és molt important, això és aquest treball competencial que
abarca tots els àmbits i això ens agrada molt. Aquesta transversalitat del treball d'aquests projectes. És una cosa que també ens ha agradat molt d'aquest material que hem trobat dins l'Editorial. Bé, seguim. Bé, us ensenyo una mica el model d'horari perquè podeu veure com tenim distribuït tot. Aleshores, aquí veureu també que hi ha tota la part de rentat de mans, de presa de temperatura. Pensem que ho estem fent força bé, tant de bo puguem mantenir tot el que estem fent pel que fa a tenir cura de tot el que són les necessitats de neteja de mans, de tot el que estem fent per procurar mantenir-nos sans i estalvis. Aleshores, bé, ja ho veieu una miqueta, suposo que els nanos també us han ensenyat, els nens i les nenes, l'horari perquè el tenen a l'agenda, que aquesta agenda serà una mica també el nostre mitjà de comunicació, si us sembla, per tal de coses que vosaltres ens vulgueu comunicar o que nosaltres us hàgim de comunicar, l'agenda serà un bon mitjà. Aleshores, ells tenen aquest horari que veieu aquí, ells el tenen enganxat a l'agenda. Aleshores, ja ho veieu, podríem destacar dintre de l'horari la part d'agenda que veieu aquí, aprenentatges i emocions. Nosaltres intentem que cada setmana ells puguin expressar quins aprenentatges han fet, quines coses hem treballat, què hem après, com ho hem après, i també la part emocional. A vegades, coses que passen a l'aula o a la classe, o fins i tot aquest treball més d'emocions, d'intentar expressar-nos de com ens hem sentit davant del treball, si m'he sentit fort, si m'he sentit amb ganes d'aprendre, o, ostres, doncs mira, hi va haver un dia que no vaig acabar d'entendre o em vaig sentir malament o estava despistat, o sigui, intentar una mica aquest reflex de com em sento davant del treball. Llavors també com a novetat, aquí diria, hi ha la part d'espai de ciència, que és un espai que el treballaran amb la Conxi. Aquest primer trimestre és un treball de remoure moltes cosetes relacionades amb ciència, però el segon trimestre segurament tornarem a vincular-nos amb l'ALBA, amb el sincrotró, i tornarem a vincular el treball de l'ALBA, de la missió ALBA. Aleshores, també veureu competències bàsiques. Mireu, nosaltres tenim les dates de competències bàsiques pels alumnes de sisè. Seran el mes de maig. Ha de ploure molt encara d'aquí al mes de maig i avui fins i tot ho comentàvem amb la Pati, ho dèiem que la idea és que es faran competències bàsiques, però esclar, d'aquí a allà veurem com les plantegen, com es faran i de quina manera. Per tant, però el que sí estem fent ara nosaltres ja és començar-nos a entrenar d'alguna manera perquè quan es trobin davant d'aquests exàmens que els fa o aquestes proves, que en realitat nosaltres no som gaire pro competències bàsiques, però és una cosa que ens ve donada des del govern de la Generalitat, des del departament, i per tant, si es fan, evidentment les hem de fer. Per tant, com que no volem que arribin allà i que, ostres, que es trobin que no saben ni què han de fer ni com ho han de fer, la idea és que començarem a entrenar. De competències bàsiques hi ha 5 proves, de català, castellà, matemàtiques, anglès i medi. Aleshores, les anirem fent, de fet, tot just hem començat amb llengua, però anirem fent proves que ja s'han fet altres cursos per tal d'anar entrenant. I finalment, una de les novetats que us explicarà la Lola, perquè ella és la que porta a terme tot això, és aquest dia de natura de divendres i d'educació física. Ara, en una propera diapositiva, us ho explicarem com funcionarà tot això. Bé, ja veieu una miqueta com està tot. Seguim. Com complementem el projecte? Bé,
Doncs mireu, aquest any el gust per la lectura l'hem centrat en la lectura de Pipi Calces Llargues. Els està entusiasmant. Penseu que comencem a fer la lectura i diuen, no, no paris, continuem. I clar, jo dic, oi, no, ara hem de parar. O sigui, que l'estan entomant amb molta il·lusió i els agrada molt, vaja. De fet, el personatge s'ho val, la Pipi és un personatge tan especial que els agrada molt, els agrada molt. Bé, ja ho veieu que hi ha la sessió de música amb l'ukelele. Us demanem que si els nens tenen ukelele propi el poden dur. Vull dir que aquí a l'escola n'hi ha, però si mira, algú el vol portar, que el porti. Tenim la sessió d'anglès setmanal i, a més, a dins del projecte també hi ha activitats d'anglès, el treball sistemàtic de matemàtiques, el treball sistemàtic de català i castellà, que també hi ha vinculació amb el projecte. També farem una sessió setmanal de plàstica i el que us he comentat, aquesta tutoria va molt lligada amb l'agenda, aquesta part més emocional que hem comentat abans. I també, durant el primer trimestre, els nens i nenes de cicle superior és quan fan religió. Aquest any la religió s'ha dividit en primer trimestre, segon i tercer, i cada cicle farà una religió en un trimestre. A nosaltres ens ha tocat aquest primer. Per tant, l'Helena ve a recollir els nens de religió i els que ens quedem a l'aula treballem valors, fem la part d'alternativa amb valors. Segueixo. Bé, aquí també comentar-vos que farem alguna sortida de ciutat i escola, ens les estem mirant perquè volem assegurar-nos que estiguin vinculades també amb el projecte. Després, bé, aquest dia de natura que ara la Lola ens explicarà. Llavors, i això que us deia, el segon trimestre hi haurà aquesta proposta de relació amb el sincrotró ALBA i de fer un treball de ciència a través de Missió ALBA. Els deures, de moment encara us volíem comentar-vos-ho abans, que els enviarem per correu electrònic. Mireu, contra menys paper vagi amunt i avall, de casa a l'escola, de l'escola a casa, millor. El paper també és molt enemic de tot el que estem vivint ara actualment i preferim enviar-vos per correu. Vol dir que llavors ho avisarem a través de l'agenda, direm, mireu, per aquest cap de setmana mireu-vos el correu que hi trobareu els deures per fer. D'acord? Bé, seguim. Ara la Lola us explica una miqueta aquest dia de natura. El dia de natura no me l'invento jo. Els vostres fills i filles, des d'infantil fins a primària, hem anat cada trimestre al parc, on s'ha activat una actitud d'observació, de respecte i de qüestionament de la natura. I enguany l'aposta de l'equip de direcció i dels cicles és de poder fer una activitat que tingui aquests valors de treballar el cos, de treballar la natura i de treballar els àmbits socials, fent una sortida que en el cas dels grans serà quinzenal de tot el dia els divendres. Els objectius, com esteu llegint, tenen a veure això, amb ser capaços de tenir una actitud d'observació amb la natura d'una forma activa i natural, d'una forma automàtica, sensible, capaços de respectar aquest entorn que ens envolta i que està, doncs això, que és el rodal, que és el nostre riu, que és els nostres boscos de l'entorn i també un qüestionament relacionat amb l'àmbit social i l'àmbit científic. Aquesta primera sortida, que serà el proper divendres. Aquest no l'altre, Aquest no l'altre, sí. Demà no, sinó el divendres que ve. És una sortida que s'estructura i es relaciona amb el projecte que us ha anunciat abans l'Anna, que treballa la Conxi també des de l'àmbit natural i social i que durem a terme amb les dues tutores de 5è i 6è i l'activitat està relacionada amb aquesta descoberta de l'entorn que anirà acompanyada d'un quadern de camp, que hi haurà una anticipació
perquè després la reflexió in situ pugui ser molt més rica i molt més, com nosaltres creiem que ha de ser, una descoberta in situ, i que té a veure amb la continuïtat d'aquest projecte a la natura. Deixar clar que, com bé diu aquí, ens cal que tingueu en compte que la roba i el calçat sigui adequat. No els abriguem molt, però sí que es tinguin pisos de roba perquè puguin anar traient i posant. Una motxilla lleugera perquè la caminada, tot i que no serà molt llarga, és perquè l'entorn sigui còmode, i tenir en compte que els vostres fills que es queden al menjador podran fer la sol·licitud que us arribarà demà per fer el pícnic i l'haureu també de donar el vistiplau, si el voleu o no el voleu. Demà us arribarà la sol·licitud i haureu de dir-ho abans de dilluns. Si us interessa que els vostres fills quinzenalment rebin el pícnic que ve del mateix menjador o no. Això vosaltres mateixos i mateixes. Dir-vos que és un repte que trobem interessant. La nostra natura mediterrània ens permet poder sortir a la natura, encara que potser puguin haver-hi sortides que faci fred, però no esperem que les puguem anar fent. En el cas de que plogués, sempre us anticiparíem tot el que poguéssim i ho ajornaríem. Però creiem que tota aquesta passió i tot aquest desig que la setmana passada va començar a engegar amb el treball d'educació física no ha d'acabar només aquí, sinó que l'hem de poder fer caminant i fent un treball de resistència, acompanyadament també d'una cura per l'alimentació. Trobem així en general que aquests mesos d'aturada amb alguns els ha deixat una mica tous, i hem de tornar a activar aquest cos, hem de tornar-lo a fer sa, hem de tornar-lo a fer valent per sortir a caminar. Bé, seguim ja pràcticament. Mireu, això també ja us ho mirareu, perquè aquest document el trobareu penjat al web de l'escola, vull dir que podreu tornar-ho a revisar tot tranquil·lament. Aquí és el calendari del curs 2020-2021 i aquí veureu que hi ha tots els festius i tant els locals com les festes de lliure disposició o elecció, i llavors també veureu el color de les setmanes. Les setmanes blaves són les setmanes en les quals en principi sortirem a la natura, o sigui el divendres d'aquestes setmanes blaves seran les que sortirem. Com molt bé deia la Lola, també farem una mica, clar, si fa pluja, si depèn una miqueta de com vagi tot. Llavors, seguim, això també podreu observar-ho vosaltres. Bé, això ja ho hem comentat una miqueta, acabem de fer-hi una mirada en cas de confinament. Mireu, també, si arribés el cas que ens hem de confinar, tant un confinament per grup com un confinament d'un alumne sol, penseu que hi haurà, primer de tot, una planificació setmanal. Aquesta planificació setmanal, aquí teniu una imatge petitona que hi posa dilluns, dimarts, dimecres i dijous, doncs aquí us faríem arribar tot el representa, totes les activitats que s'haurien de realitzar durant aquella setmana de confinament. Per tant, per exemple, podríem posar dilluns, activitat número tal del quadern, o dimarts, del quadern de matemàtiques del 9,5 cal fer tal cosa i tal altra, o busqueu, feu una recerca d'alguna cosa que estigui vinculada amb el projecte. Per tant, això ho rebaríeu per correu electrònic. Per tant, tindríeu tota la planificació de la setmana, ja us dic, això en cas que ens confinéssim. Aleshores, si és un alumne i prou, això seria en cas que ens confinessin a tot el grup. Bé, de fet, si fos un alumne i prou, també rebaria igualment aquesta planificació setmanal i tindria una trobada amb la tutora, que aquest any la tutora telemàtica és l'Helena. L'Helena és la persona encarregada de fer aquest contacte amb l'alumne que està confinat i llavors, a partir d'aquí, ajudar-lo a planificar la setmana i comentar-li com ha d'anar totes aquestes activitats que hauria de fer durant la setmana. D'acord? Per tant, hi ha el treball a fer
i la persona amb la qual contactar. Clar, si ens confinessin en tot el grup, sí que llavors ja, des de tutoria, per part meva, doncs ja faríem 3 trobades setmanals per anar seguint amb tot el que s'ha d'anar treballant. I llavors també penseu que tindreu el material, el que comentàvem, el material del projecte, la carpeta d'aprenentatge i el quadernet de matemàtiques. Els quadernets, que en són 6, que en principi són 2 cada trimestre. Bé, llavors, per mantenir el contacte, sobretot ja ho sabeu, el correu del grup és aquest que us surt ara aquí a la pantalla. Per qualsevol cosa, per qualsevol dubte, no patiu en enviar un e-mail i nosaltres pràcticament el mirem, no pràcticament, segur el mirem cada dia i veiem doncs qualsevol cosa que ens vulgueu comentar a través d'aquest correu de grup. I llavors les comunicacions de l'escola, com sempre, Telegram, el correu electrònic i el Twitter del centre, que ja molts de vosaltres ja hi esteu connectats. Bé, i també dir-vos que aquest any, com ja heu sabut aquesta setmana, hem fet les vacunes ja... Perdona, Anna, és que hi ha pares que estan dient que estan intentant entrar i potser no ho esteu veient, que demanen accés i no poden entrar. I ens ho estan dient pel WhatsApp per si podeu deixar-los accedir. A veure, és que saps què em passa? No ho veiem. No ho veiem. No ho veieu, ja. Per això que com ens estan dient a nosaltres, sap greu que no puguin entrar. Algú vol entrar? Ara. El Jorge Domènech. Ara, admet, sí. Ara n'hi ha admès un, Bé, ara ja ha entrat, Sí. N'hem admès un, ara? Sí. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut. Uy, lo que me ha costado entrar. Ai. Hola, Jordi. Hola. No sabe mal. Sí. Bé, comentàvem això de les vacunes, ja sabeu que a sisè hi ha les vacunacions i que, ja hem començat. El mes de gener faran la segona tanda. Jo també ahir, els hi vaig donar tots els carnets de vacunes, els tenen tots a dintre la motxilla, suposo que ja us ho han donat, però per algun despistadot o despistadota sapigueu que tenen el carnet a dins la motxilla. Normalment, mireu, ens els quedàvem a l'escola, els teníem ben guardats en una capsa i tancats en un armari clau, però aquest any preferim tornar-vos-els i que vosaltres els tingueu a casa per si ens haguéssim de confinar o qualsevol cosa. Bé, una altra cosa, les competències bàsiques seran el 4, 5, 6 de maig del 2021 i bé, ja us les he comentat, que són aquestes proves dins els àmbits de català, castellà, anglès, mates i ciències. Recordar-vos que si hi ha algú que encara no ha fet les autoritzacions pràcticament les tenim totes, però ens faltaria alguna i pagaments també, que més que res perquè ens en recordem tots. També demanar-vos rotlles de paper, penseu que ens rentem molt les mans i ens va molt bé que tinguem el rotlle de paper a la classe per poder-nos eixugar i no haver de fer servir ni tovalloles ni res d'això, no en tenim. Aquest any no en tenim i amb el paper ens va molt bé. I finalment demanar-vos, que sembla una bestiesa però no, a vegades, clar, es posa a ploure o previsions de pluja i això, i com que aquest any sortim al taulí, hem de fer un trajecte una mica llarg fins al taulí. Aleshores, si ho veieu necessari, doncs posar, quan veieu que el temps està una mica malament, doncs posar un paraigües a la motxilla. També. Ells ho poden fer, que també ho han de pensar, però bé, a vegades cal recordar-los. Bé, i ja finalment sapigueu això, que aquest enguany l'escola participa amb un treball sobre l'elaboració del nou currículum de l'etapa obligatòria i que ha sigut una demanda feta des de la Subdirecció General d'Ordenació Curricular i, per tant, som centre col·laborador. I, per altra banda, també formem part d'aquest equip de l'Institut Català de l'Energia
que es fa també recerca científica i matemàtica per fer propostes didàctiques i aleshores també l'escola hi està vinculada i de fet formem part i estem dedicats també a això. Així com sempre, ja ho veieu, la xarxa de competències bàsiques i tot això. Bé, finalment, aquí teniu una mica d'imatges. Us volíem també mostrar aquest nou material que tenim de mobiliari de classe. És un mobiliari que està molt bé perquè ens permet moure'ns molt. Ara, de moment, estem posats per grups petits, però vam començar formant una U a l'aula. Clar, aquest any l'aula no la podeu veure i bé, que veieu que som tot el grup i estem repartits així en petits grups dins de l'aula. Però aquest mobiliari ens va perfecte per bellugar i per quan treballem més d'una manera o d'una altra, l'anirem veient. I ja, bé, aquí, espera't, que aquí us diuen adéu pràcticament, tots aquests nens i nenes, aquests nois i noies que ja us saluden i els tenim, la veritat és que estan macos, com us hem dit al començament, i que els veiem amb moltes ganes de treballar, amb moltes ganes d'aprendre. Pregunten, estan posats, estan implicats en la feina i això és important i ens va molt bé. I bé, finalment desitjar-vos i desitjar-nos que tots tinguem un bon curs, que la salut no ens faci cap mala jugada i que puguem mantenir, si més no, aquesta estabilitat que estem tenint fins ara, que ens ajudeu a mantenir que estiguem tots bé i que estiguem tots dintre del millor possible pel que fa a la salut. I aleshores també us demanem això, aquesta ajuda a que ens fem grans i això és una demanda que jo us la faig especialment. I moltes gràcies. I ara, mireu, torno a posar-nos tots junts. Si hi ha alguna cosa que ens voleu comentar, que ens voleu dir, endavant. Podemos empezar de nuevo otra vez, que yo me lo he perdido todo. ¿Por qué? Perquè s'està fent tot això i podreu accedir a tot el que us hem explicat. Voleu comentar-nos alguna cosa que, no sé, digueu, us obriu el micro i ens comenteu. Jo vull fer una pregunta. Hi ha previsió de doblar el curs, el grup o no? En principi, no. De moment, la idea és que nosaltres volem mantenir aquest grup estable. Aquest grup, penseu que des de finals de quart s'ha fet una acció d'aula amb ells molt important. Hem intentat que aquest grup es mantingui bé, que acceptem molt, hem treballat al CESC, vosaltres ho sabeu, que tot això ho hem fet molt, i la idea és mantenir el grup estable. En principi no canviaria la cosa. Ja sabeu que és un grup divers, però com tots els grups són molt diversos i aleshores el que volem és intentar mantenir el grup. Sí. Alguna cosa més que vulgueu comentar? I una pregunta, el Marcos diu que demà no hi ha col·le. No, demà hi ha escola, Però si demà tenim educació física. Demà tenim educació física. Penseu una cosa, hi ha alguna escola que hi ha alguna proposta de vaga que nosaltres no fem, I llavors també pot ser alguna escola que les festes aquestes de lliure elecció sigui que la tenen posada en divendres. Nosaltres no, nosaltres dilluns fem classe i ja està. Perdó, dilluns fem festa i ja està. Demà fem classe normal, Demà fem classe... Sí. Una preguntita. Sí, una preguntita. He estado leyendo en una página de la Generalitat de algo de las colonias. ¿Hacemos este año nosotros colonias o nada? No. Solo perfumadas i cròmics. Solo perfumadas. No, clar. A veure, és complicat fer colònies aquest any. Sí, no, lo entiendo.
Sí, segurament. Ens sap molt greu, és una de les coses que ja sabeu que a l'escola ja ha lluitat moltíssim perquè pugui haver accés de tot l'alumnat a les colònies. Sempre ho hem tingut molt present i per nosaltres són molt importants, però és molt complicat i tampoc molta oferta de part de cases de colònies, això no acaba d'haver-hi. És una llàstima, ens sap molt greu, però aquest curs tot està complicat. Sí. Molt bé. Vale. Per quan posareu dates d'entrevistes individuals? Segurament les entrevistes individuals les anirem mantenint com sempre. Durant el segon trimestre és quan fem el gruix d'entrevistes. Ara bé, si algú de vosaltres té algun neguit, alguna cosa que digueu, ostres, jo no em puc esperar al segon trimestre, jo ja vull un contacte i que puguem fer una entrevista individual, a través del mail ens posem en contacte i podem ja començar a fer aquestes entrevistes. Podríem ja fer alguna trobada prèvia que ens pot anar molt bé. Vol dir que, sobretot, si això, teniu algun neguit, alguna cosa que dieu, mira, m'interessa, doncs busquem llavors l'espai per poder fer l'entrevista. Vull dir que ja ho sabeu. Digueu alguna cosa més que os interessi. Sí, yo, que para mi opinión los niños están demasiado pegaditos, colocar uno que soy yo, demasiado pegaditos están. Sale de clase y empieza a desinfectar desde arriba abajo. María, ¿los ves demasiado pegaditos? Sí, los ves demasiado. Pero, mira, la verdad es que el grupo es un grupo estable, o sea, el hecho es mantener al grupo estable y lo que tenemos que procurar es que no se mezclen con otros grupos. Luego, pues bueno, de momento hemos empezado muy bien y vamos siguiendo muy bien. Sí, el espacio es el espacio que tenemos, claro, no hay más, pero vaya, de momento la cosa va bien y no hay problemas. La separación, más o menos, sí, están pegaditos, como dices tú, pero bueno, tienen un espacio bastante. Y además tienes que contar una cosa, llevan la mascarilla todo el rato. O sea, es duro para ellos, pero bueno, se van acostumbrando y van con la mascarilla puesta durante toda la sesión de clase. Y entonces eso ya es una prevención importante. Entran con las manos limpias, van al patio, vuelven las manos limpias otra vez, por la tarde otra vez, o sea que las precauciones todas. Esperemos que todo vaya bien, sí, bien, ¿vale? Sí, es el espacio que tenemos. No hay más. Alguna pregunta més que digueu? Sí, jo vull fer una pregunta. El tema del gimnàs que fan amb mascareta, això realment és gaire sa o què? Perquè, per exemple, la Júlia que fa bàsquet, mentre realitza l'activitat física no hi ha mascareta. Una cosa és fer una sortida, una altra cosa és haver d'estar corrent amb la mascareta posada. No se sent. No sé què diu la Generalitat o què hem de fer, o què hem de fer, farem el que ens diguin, no? La normativa... Aquí, no ens veu. Espera't, que ens sentiu? Sí. A veure, nosaltres hem optat per una mesura dràstica, val? El que passa que tot el treball que estem fent assumim que no els hi fem propostes en què s'ofeguin, sinó que és un treball aeròbic, que no és un esforç continuat gaire llarg. És el que estarem fent, no farem una cursa de resistència llarga, perquè si fos així, talment caldria treure-la. La mascareta. Però el mateix que fan al pati, el mateix tempo voluntari d'acció, és el que, en principi, estem fent a educació física. És una mesura extrema, però és per una situació extrema. Si des de la Generalitat i des de l'equip de direcció es veu que en moments puntuals es pot oferir
un alliberament, sobretot quan fem les sortides exteriors, sàpigues que jo soc la primera que ho tinc en compte. Però de moment hem estat extrems per això, perquè no ens la volem a jugar, volem obrir l'escola a tothom i cada dia, perquè necessiten tant venir a escola. L'escola, aquest espai essencial, és l'únic espai de grup, de família i de bombolla que podem garantir que poden tenir aquest frec que a vegades ha dit la Maria, la mare de la Nayara, que estan molt a prop. Però és que és com, som una família. Jo no entro a les classes. Jo sempre estic a l'exterior per garantir justament aquesta bombolla. Jo tinc una salut fràgil i també m'exposo, però sabent que els límits els respectem tot el que podem. I realment afegeixo que hem observat que ells tenien molta necessitat d'aquestes trobades, d'estar amb els companys. I aquest dia, el divendres, que van començar a fer educació física, estaven contentíssims, o sigui, quines ganes de fer educació física. El grup està molt maco, però el fregament és molt poderós. Sí, és necessari. Per tant, garantim al màxim l'higiene. Intentem garantir totes les mesures i més. Però sí que estarem atents a quan podem treure i fer alguna activitat sense. Però, de moment... A veure, més que res era per això, perquè una cosa és fer una passejada pel bosc amb la mascareta i una altra cosa és fer sprint o fer esport bèstia com... Sí. L'exigència és baixa, és constant però baixa. És suau. Sí, això. Molt bé, Montse, digues. Aquestes mesures, amb el que refereix la Judit, venen dictades pel departament, però jo sé que sí que hi ha escoles que decideixen a l'hora del pati començar a treure mascaretes. O sigui, això és una decisió que heu pres com a equip directiu. Hora de pati o hora de gimnàs. És possible que això amb el temps es vagi relaxant una mica, flexibilitzant... A veure, un momentito, carinyo. I tant. És que la intenció seria aquesta, veure que a mesura de com la cosa vagi evolucionant, de com veiem també les indicacions del Departament de Salut. Clar, nosaltres estem pendents també del que ens informen i del que ens diuen. Si les coses van millorant, per descomptat, a la que puguem, el pati és molt feixuc, bueno, sap molt greu, d'haver d'anar dient tu, puja la mascareta, tu. Però arriba un moment que és per la nostra salut i per la nostra seguretat. I ara mateix les indicacions no són pas de que la cosa es relaxi. No. I per tant no volem que passi res. Mireu, ens va emocionar fins i tot les notícies han dit que l'escola és un lloc segur i que les dades ho demostren, que les escoles són un lloc segur. Però per què són un lloc segur? Doncs perquè estem posant tots els mitjans que podem per mantenir la seguretat i que també ens pot passar, que tinguem algun cas, evidentment, però la idea és aquesta, mantenir aquesta seguretat. Val? Sí? Bé. Si voleu... La mare. La mare... Esther, posa el micro. Esther, que no et sentim. Tranquil·la. Bueno, se m'amaga molt de pressa, és molt sensible aquest ratolí. Hola a tothom. Jo volia fer un parell d'observacions. Primer de tot, m'ha agradat molt això del Dia de la Natura. Ho he trobat molt interessant. L'Eloi m'ho havia explicat una mica, però no ho havia entès així, jo. Potser no hi vaig prestar-li prou atenció. I bé, que m'ha agradat molt. També penso que fer coses a l'aire lliure sempre, amb tot el tema Covid, és més aconsellable. El tema de l'aire lliure és molt important i nosaltres que tenim una escola tan espaiosa i amb tant espai a fora, tot i que hi ha molts nens, però tenim molt espai, vull dir que aquí crec que estem bastant afortunats. Llavors, respecte a tot el tema de ser prudents amb això i una mica també per la Maria, que
les escoles són molt segures, val? Llavors, a mi aquesta prudència que esteu tenint amb la mascareta i ser curosos, ho agraeixo perquè a la que et comences a relaxar amb tot això, doncs és quan tot torna a repuntar. Val? Llavors jo, per defecte professional, una mica em toca estar vivint molt al peu del canó tota aquesta situació i veritablement és d'agrair que sigueu amb aquest punt curosos i que fem coses a fora. Val? Vull dir que això... Molt bé. I, per altra banda, doncs, res, esperem que puguem anar fent. Està bé que tingueu previst que si ens confinen no estiguem sense fer res i puguem avançar una mica. I ja està. Sí. Paciència, tu, que això ha vingut per quedar-se i ens hem de... Segurament haurem d'adaptar-nos a tota aquesta nova situació. I bé, a l'escola haurem de reinventar algunes coses que haurem de resoldre. L'escola a casa, perquè a vegades diem que els nens estan molt junts, però a vegades sortim amb els amics o amb la família i perdem aquest punt de que aquí és on hi ha, saps? Aquest punt de rebrot i aquest punt de zona de confort, que baixes la guàrdia i ja... Ens relaxem, sí. Ja la tens. Ja hi som, sí, noia, sí. Molt bé. Vinga. Bé. Jo vull acabar dient que els vostres fills van començar aquí a l'escola i estan acabant aquesta escola i estan molt macos, encara que sigui un grup potent, canyero, que sempre necessita menjar molt i tenir molta energia. Estan molt macos. Eloi, són molt sensibles. Jo l'altre dia, cada sessió, en acabar els hi faig aquest any els hi faré una reflexió personal, també igual que ells fan la seva. Jo el que els hi vaig dir l'altre dia és que va ser una alta participació, una actitud sensible i de gran acompanyament, o sigui que tot el seu itinerari pot haver estat més o menys atrafegat, més o menys dur, però tot això els fa créixer. I després d'un any de no veure'ls, en sèrio, és la sessió més emocionant que he viscut des de fa molt temps. Sí, estaven molt macos, perquè són gent molt forta, física i mentalment. Són acollidors i acollidores. Sí. I se'm posa la pell de gallina, perquè a més hi ha companys a la classe que necessiten acolliment. I ells tenen aquest segell d'acolliment. Sabeu que ens han arribat un parell de... Hola, Juan. Ens han arribat un parell de companyes noves i bé, ells són així acollidors, es senten bé i aquestes nenes de seguida s'han sentit superbé. Vull dir que de seguida va, juguem, fem, vull dir que cap problema. Per tant, hem de valorar el que aquest grup aporta també, Vull dir que és un grup maco, molt maco, i que aporta moltes coses bones entre ells. Que hi ha cosetes, també, no ens enganyem, que hi ha coses que es diuen, que es fan, que tal. Però llavors, quan els agafes a tots en grup, parles de valors, parles d'emocions, estan molt macos. La veritat és que en aquest sentit molt bé. Cal seguir compensant també tot aquest temps de Covid en què no hi ha hagut vincles, aquí, i que aquest acte d'aprendre a aprendre de l'escola és el que dona el camí cap a l'anada a l'institut. No patiu, ens en sortirem. No patiu que... No es tracta d'aprendre a fer divisions, es tracta de saber quan l'hem de fer servir una divisió. Quan has de fer servir una divisió i quan... Perquè d'aquí tindrem ho farem en mà, no ho farem de cas. Haurem de saber fer servir la decisió per saber què cal. Per tant, ens acompanyem a que ho faci. No sé, jo no patiria. No. Val? Hola. Alguns diu hola, A veure, ui, no leo nada. A veure, espera. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. No ho veig. Acosta-ho més, Marga. Hola. Acosta més, Marga. La pregunta és 60 anys ja. Nosaltres ja som de les veteranes. Moltes gràcies, Anna, Lola i Sònia. Molt bé, a vosaltres, moltíssimes gràcies. Em sembla que la Clàudia. La Clàudia. Diria que sí. Gràcies, Clàudia. Molt bé, gràcies. Bé, si us sembla, ho deixem aquí.
Jo us he de deixar. Molt bé, Montse. Gràcies, Montse. Moltes gràcies. Gràcies a la Sofia. Gràcies a la mama de la Raquel. Gràcies a la mama del Marcos. A l'Ester. A la mama del Biel. A la Maria. Maria, a la Marga. gràcies. És la Ingrid. I a la mama del Biel. Sí. A la Judit. És la Ingrid. Adéu, Judit. Gràcies. Gràcies. Ens posem. I a la mama de la Natàlia, que està aquí. Jordi, mira qui hi ha aquí dalt. També. La Júlia. Júlia. Gràcies. Adéu. Gràcies a tots. Gràcies I gràcies a la Sònia que ens ha fet el forat. La Sònia que ens ha fet el cable. Adéu a totes, a tots. Adéu. Sònia, gràcies.